L'associació va néixer ara fa uns 17 anys. Unes poques ONGs que d'alguna manera teníem un perfil similar, doncs ens vam donar compte que hi havia un baix coneixement per part de la població d'aquest tipus d'organitzacions, que estaven fent una gran feina, però en canvi no tenien capacitat per transmetre tot això que feien. A l'Estar Gràcia, al tenir un teixit associatiu tan gran en tots els àmbits temàtics, doncs ens va semblar que també seria lògic que hi hagués, diguem-ne, una presència més sòlida del món de la cooperació dins d'aquest teixit associatiu de Gràcia. El nostre objectiu central era millorar la visualització de la feina que feien tots aquests ciutadans, aquests veïns i veïnes de Gràcia. Llavors, la primera acció que se'ns va ocórrer és fer una fira solidària al carrer. Aquesta fira, doncs, ara ja portem 13 anys fent-la aquí a la plaça de la Garrina. L'altre pilar, diguem-ne, de l'associació era el concurs fotogràfic. Doncs ens semblava que era una bona manera d'explicar tots aquests projectes que hi ha, diguem-ne, de temàtiques tan diferents arreu del món. Aquí, ara hi hem afegit també un altre pilar, diguem-ne, que són les xerrades divulgatives. Els mateixos cooperants parlen del tema que a ells els ocupa i preocupa dia a dia. Hi ha projectes de l'àmbit de l'educació, la majoria de rehabilitació, d'acolliment, inclús projectes agrícoles, projectes, diguem-ne, no sé, oftalmòlegs, per exemple, dermatològics. Vull dir que d'alguna manera cobreixen un ventall molt gran, pràcticament de totes les temàtiques. Tot això a 27 països del món, actualment. I ens hem de traslladar als anys 50. Els xinesos van envair el Tibet, van matar a 1.200.000 persones, un dels genocidis més grans que hi ha hagut, i que això, pràcticament ja ningú se'n recorda. I unes poques famílies i alguns soldats que quedaven tibetans es van travessar els Himalaies i van muntar un camp de refugiats al sud de l'Índia. Aquest camp de refugiats, gran part de la despesa que el cobreix una entitat de Gràcia, en temes d'educació, de nutrició, d'escolarització. O un altre cas, que és una de les entitats fundadores de Gràcia Solidària, que es diu Ajutsi, que està mantenint tota una escola al sud de l'Índia, de persones sense recursos. Si parlem de projectes locals, el Centre Eure és una entitat d'aquí de Gràcia que s'ocupa del sensellerisme, de les persones sense llar. I el Centre Eure està molt posada en aquest tema, a banda dels serveis que està donant, de dutxes, d'esmorzars, de dinars, de tot això. I després tenim un altre tema interessant, per exemple, que és Amics de la Gent Gran, una associació que els voluntaris fan acompanyament de persones grans que per circumstàncies X estan soles. O sigui que són temes molt diferents, el sense llar, Amics de la Gent Gran. Ara, per exemple, ha entrat una última entitat que es diu l'Odàlia, que s'ocupa de persones majors d'edat discapacitades. Els donen el que necessiten, que és cobrir el temps de lleure, tenir una relació social normal, poder anar, com aquí surt una fotografia, un cop a la setmana al Lu de Gas i muntar una festa. El nostre gran repte segueix sent la comunicació, la divulgació, la difusió de la feina que fem conjuntament i de la feina que fa cada entitat. Aquí podríem afegir altres facetes que avui dia ja cada vegada són més necessàries, que és l'assessorament. Assessorament en tramitació d'ajuts, de suports, de cerca d'empreses que puguin fer patrocinis i la formació i la cerca de recursos.